Ahir em van convidar a la presentació d'aquest llibre, després del procés que és un llibre que analitza què va fallar fins l'1 d'octubre i en la gestió post-1 d'octubre i quines són les possibles línies d'actuació per tirar endavant. Llavors, té un capítol de política exterior que és molt rellevant perquè apunta cap a una política exterior basada no només en els valors tous, és a dir, els valors de la defensa de la democràcia, dels drets civils, dels drets fonamentals, que tot això està molt bé, però només una política exterior només basada en això és evidentment insuficient, no? Tots els estats seriosos, tots els estats madurs, i Catalunya aspira a ser un estat reconegut internacionalment en el moment en què actualitzem el mandat de l'1 d'octubre, doncs hem de parlar en llenguatge dels estats, és a dir, en termes de què puc oferir-te jo, què pots oferir-me tu, quines són les àrees d'influència geoestratègica, geopolítica i quin paper podem jugar, quines són les nostres armes de negociació, etc. A més, jo vaig parlar-hi del rol que ha de jugar Barcelona. Barcelona té un rol molt important en un marc en què hi ha una tensió creixent entre l'autoritarisme creixent dels estats i la pulsió democratitzadora que tenen les ciutats. I aquí Barcelona té un paper molt important perquè ens busquem les capitals europees. No? Jo aquests dies he estat, per exemple, a Londres, on vaig tenir oportunitat de parlar amb l'alcalde, li vaig explicar la iniciativa de primàries i va ser molt ben rebuda, perquè les ciutats són més progressistes i, per tant, parlem aquest idioma, no? En un context en què creix aquest autoritarisme dels estats. Per tant, hem d'aprofitar això per mostrar que a Barcelona estem renovant els lideratges, que el mandat de l'1 d'octubre segueix vigent i que, evidentment, estem esperant reconnectar el mandat popular amb unes institucions, amb uns lideratges polítics capaços d'implementar el mandat de l'1 d'octubre i que, a més, Barcelona té una agenda pròpia i que no té por del conflicte amb l'Estat. Bé, això és el que us volia explicar. Cada dia miraré de fer un petit vídeo, cada dia o cada 2 dies, explicant alguna cosa sobre Barcelona. Bona nit.